Bona nit, us donem la benvinguda a una nova edició del Poliesportiu. Aquells que ens estigueu veient, ja veieu, hem sortit una mica del nostre hàbitat natural, que és l'estudi de Ràdio Granollers. Avui estem en el plató gran del Centre Audiovisual de Roca Humbert, en motiu de la celebració del Mercat Audiovisual de Catalunya, que se celebra tot just avui aquí a Granollers. Nosaltres avui us hem preparat un programa especial que l'hem titulat 80+1 Balonmano Granollers. Comencem. El poliesportiu. Anem amb el sumari del programa d'avui. Avui estem a dimecres, dia del Mercat Audiovisual aquí a Granollers. I avui nosaltres us hem preparat un programa especial, ja veieu, amb públic, convidats a la taula. Nosaltres volem fer un resumet de la història del balonmano Granollers, però un resum no gaire precís. Volem que ens expliqueu curiositats, anècdotes, tindrem tertúlies, converses i de més. Ho farem amb tres grans blocs. El primer serà Europa, després parlarem d'handbol femení i ho tancarem amb Generacions d'Or. Som-hi! Recorda seguir el Poliesportiu a Twitter, Instagram o veure'ns a YouTube. El Poliesportiu, l'espai on Granollers practica el seu esport. I tal com us he dit, nosaltres li anem a donar la benvinguda a aquest primer bloc, que és el balonmano Granollers per Europa. En el caminar del Granollers por Europa no les voy a hablar de la consecución de un título, sino que me voy a ir a un pasado reciente, en la temporada 22-23, y me voy a fijar y les voy a hablar de esa confrontación de cuartos de final de la European League entre el Granollers y el Flensburg alemán. ¡Qué eliminatoria! Y pasará a la historia del Granollers esta eliminatoria, esos dos partidos. En casa se perdió 30-31 y parecía que todo estaba resuelto, que no iba a poder llegar a la final a 4 de la European League, pero qué partido el de vuelta allá en Flensburg. Espectacular, qué forma de competir del Granollers. Es un partido que recuerdo agradablemente, me encantó cómo compitió el equipo, cómo jugó, cómo dominó al Flensburg, cómo salió sin complejos y ahí liderado por Antonio García, con 9 goles del capitán y con un Salinas extraordinario en 6 metros, no pudo con él el 6-0 defensivo del Flensburg, pasó y se clasificó a la Final Four de la European League, donde ya luchó en semifinales con el Fuse de Berlín. Allí quedó cuarto, pero ese partido, Granollers-Flensburg, no es ningún título, pero para mí es un partido a recordar de los grandes del Granollers en Europa. Doncs dèiem al sumari que avui parlaríem del bloc d'Europa i precisament el Luis Mil López ens recorda aquell partit contra el Facebook que li va donar l'accés a la final a 4 a l'equip d'Antonio Rama. Però nosaltres hem de parlar de la tertúlia i en primer lloc anem a saludar a l'Àlex Vianya, exjugador del club. Àlex, molt bona nit. Hola, bona nit. Després saludem també David Resina, exjugador també del club. David, molt bona nit. Hola, molt bona nit. I amb nosaltres també s'acompanya l'Antonio Rama, entrenador del Freiking Balonmano Granollers. Antonio, molt bona nit. Bona nit. Aprofitant que li agafem el testimoni al Luismi, a qui evidentment li agraïm la seva col·laboració,
Antonio, jo recordo aquelles jugades de pilotes dividides, Guillermo Torriani, no? Llançant-se pel terra, tots els jugadors amb una extra motivació tremenda. És d'aquells partits que tu estant al vestidor ja notaves que hi havia un ambient diferent i que anàveu a mossegar fort? Doncs potser no, potser no diferent al que ja s'havia viscut durant tota la temporada, perquè penso que aquell equip, com així des de fa anys, però em dóna la sensació que l'equip ha sigut molt lluitador i ha volgut guanyar tots els partits de la mateixa manera, i aquell partit era un partit que voldríem i volíem guanyar, tot i ser el Flensburg i tot i ser la tornada, però penso que el premi era tan gran que la gent estava molt ficada, però de la mateixa manera que ho hem estat molt ficats en molts altres partits. Vull dir, no li vull donar un caràcter especial, com així sí que va tenir potser la Final Four, no? Que per tot el que envolta, però aquell partit és aquells partits que va ser a mida que va avançant el partit, que vas veure que potser aquell partit havia de ser molt especial. Àlex, tu ets un dels privilegiats, perquè és un privilegi poder aixecar tot un títol europeu, ja no només una vegada, sinó en 2 ocasions i de manera consecutiva. Per tu, Àlex, què va significar el poder aixecar 2 títols europeus i de la manera que els veu aixecar? Bueno, la veritat és que portava el Granollers molts anys dificultats, sempre lluitant, però assolir un títol era com un somni, no? Era una mica llunyà. Però sí que és veritat que es van fer durant uns anys bons fitxatges com la Tavim, Bujovic, Kisilev, Mikulik, Butulia, que eren pocs estrangers els que es fitxaven, 2, al final 3, però eren d'una qualitat excepcional, dels millors del món, i això evidentment ajuda que si amb jugadors del planter ajuden aquests jugadors a lluitar per lo màxim, doncs així ho vam aconseguir. Sí. David, tu vas disputar la Final Four de la Copa EQF a Nantes. Tu què recordes d'aquella Final Four? Bé, jo recordo que arribàvem, que no teníem res a perdre, no? Vam aconseguir realment entrar quan ningú s'esperava, amb uns quarts de final contra Silkeborg molt disputats, no? I no teníem res a perdre, i estàvem molt confiats, anàvem amb una plantilla sense grans noms, i vam aconseguir disputar de tu a tu contra tot un Nantes, que era l'anfitrió, i realment tinc una gran experiència. De fet, jo sempre és, de totes les coses que he viscut, potser la que sempre més m'he quedat i explicat. Sense grans noms, però sí que en aquesta taula hi ha 2 culpables que estàveu aquí posats. Antonio, David, aquella Final Four, recordeu alguna interacció entre vosaltres 2? Algun apunt tècnic que li diguessis al David? David, va, què està passant aquí? Hem de canviar alguna coseta? Jo era segon en aquella època i potser l'apunt va ser ja després de a la celebració, que recordo que va fotre, no sé si va ser 9, 10, 11 o 12, no sé quants gols va... Vull dir, aquella temporada el David i aquella Final Four va ser excepcional i en vam parlar, però va ser ja a posteriori festejando. Sí. De tant en tant, no sé si... No tinc ni idea de la relació fora, més enllà de l'handbol, però de tant en tant quan us trobeu diu, ostres, el que vam viure a Nantes ara farà 9 anys. 9 anys, ja. Mare de Déu. Bueno, amb l'Antonio teníem una relació prèvia abans que ell fos entrenador i jo jugador del primer equip i ens coneixíem de molt abans i jo crec que la relació també es va ser molt cordial, molt bona dins de l'equip. Sí que és veritat que fora, un cop jo vaig marxar, jo he perdut molta relació, desvinculat per tema feina, nens i de més i família, coses que passen, però sempre que me l'he trobat doncs sempre hem tingut una relació molt bona. Estem parlant d'Europa, l'handbol ha canviat moltíssim i una de les persones que té molt context de fa temps ets tu, Àlex, perquè clar, de guanyar aquestes EQFs, ara veure l'handbol europeu, no sé tu com has vist tota l'evolució d'aquest esport, perquè imagino que hi ha molts canvis, no? Bueno, la veritat és que es corre sense parar des que es comença fins que s'acaba. Vull dir, abans havies d'esperar que els jugadors passessin de mig camp per treure i bueno, ara s'aprofita tot el que hi ha i encara es pot fer més. Es pot córrer més en defensa, sobretot. Es pot córrer més, Antonio? Perquè tu fas córrer, no, la gent? Sí que és veritat que els últims anys potser se'ns titlla de que defensem poc, però penso que és que correm molt. Correm molt, donem moltes opcions a l'equip contrari, hi ha moltíssimes possessions. Sí que penso que la dinàmica de l'handbol i també la normativa afavoreix que puguis córrer molt. Penso que és molt vistós també per part
per l'espectador, no? Potser pels més antics, no? Alguns aquí, els que porteu molts anys veient handbol, segons direu, ens agradaria més que ens fessin 20, a vegades amb el Pep, Vull dir, quan et fan més de 27 o 28, doncs mira, aquest any podem dir que ens poden fer més de 35 i guanyar igualment, tot i que no agrada a los viejos del lugar, però sí que és veritat que cada vegada anem més a jugadors molt complets, que corrin, ataquin, defensin, no? I al final hi ha un desgast important físic. Perquè, clar, tu vas estar en aquesta Final Four a Nantes, sí que estaves de segon entrenador, però evidentment vas també estar com a entrenador del Freigen Balonmano Granollers en la Final Four de Flensburg. Antonio, per tu quin ha sigut el canvi més gran d'aquestes dues Final Fours? No, tampoc han passat tants anys entre una i l'altra, però sí que ja es veu potser més la velocitat. Però jo penso que cadascuna d'elles tenia coses molt bones. O sigui, jo recordo amb moltíssima estima, no? Estar a la banqueta amb el Carlos i viure aquella Final Four de Nantes amb jugadors que ara te'ls mires amb distància i veus que eren autèntics eren jugadors històrics i que encara estan jugant amb molta qualitat i a superar el rendiment. I en canvi la de Flensburg, que sí que potser me la veig amb una perspectiva doncs, més propera, o perquè també era primer entrenador i em queda més recent, amb jugadors molt joves i amb moltíssim talent i que potser ningú s'esperava, no? Jugadors com el Jan Gurri, que es va destapar en aquell moment, jugadors com el Yusuf o com el Bruno, no? Jugadors realment lluitadors que van fer que aquella Final Four fos especial i que al final doncs, és una més d'aquelles fites que el Balonmano Granollers és capaç d'ensenyar-li al món doncs, que estem on estem. Abans li deies, David, no sé quants gols vas marcar, un porró de gols allà a la Final Four de Nantes. Bueno, és que, David, tu quan vas marxar del Balonmano Granollers a nivell d'estadística eres el jugador amb més gols a competicions europees, vull dir, 144 gols en 47 partits. Per tu disputar partits europeus era una extra de motivació? Encaraves diferent el partit? No crec que s'encarés diferent als partits, no? Al final també jugues contra equips diferents que no estan acostumats tampoc a la teva manera de jugar, no? Aquí a Espanya jo crec que juga d'una manera diferent al que juga la resta d'Europa, potser, no sé ara, segueixo poc la Lliga, però jo crec que ara és molt més físic tot, i aquí a Espanya encara no era tan físic potser, no? Llavors això també ajudava, no ho sé, però bueno, s'encaraven tots els partits igual. També pot ser que t'arribin més o menys pilotes en el cas de l'extrem. Llavors això depèn de molts partits. Abans l'extrem potser estava més utilitzat, ara l'extrem, Antonio, allà el tenim, no? A vegades, home, hi ha partits que treuen molt, però hi ha d'altres que una miqueta menys. No, al final els extrems moltes vegades quan jugues a córrer tant acaben fent més gols de contraatac que no pas d'una altra manera, no? Segur que si aquí portessis, ja tens el David, però si portessis els extrems d'ara voldrien xutar més, però al final si hi ha molta acció de primera onada, segona onada, on s'arriba amb la defensa descol·locada, doncs és més fàcil que potser no arribin tantes boles a l'extrem. Com diuen sempre, bola que llega ha d'entrar, això sí. Àlex, com era compartir vestidor? Com era el vestidor d'aquells equips guanyadors d'Europa, amb Bujovic, Atavin? Què recordes d'aquell vestidor? Han passat uns 30 anys, més o menys, però el vestidor era molt normal. No? Venir a entrenar, venir als matins, a les tardes, i competir, sabent que has de guanyar, que lluites per una lliga, que la perds la final contra el Teca, després guanyes la Copa Sobal, i sí, ostres, acabaves els partits i intentaven reunir-nos a casa de la Tavin i feia uns xupitos de vodka, alguns els tiraven per no competir, els tiraven alguns per sota la taula, però era un grup d'amics, un grup que ens portaven bé i tot rotllava bé, David, alguna curiositat, això que recordis, Potser vols parlar-nos de xarrups, el que tu ens vulguis explicar? No, mira, jo de l'època aquella sí que recordo que va ser un grup molt unit, jo crec que ha sigut dels anys més units, sobretot aquell any que vam arribar a la Final Four, també gràcies a Empara, que van venir 4 brasilenys, que van ajudar molt a la unió del grup també, no? Tenia una manera d'entendre la vida diferent, final d'entrenaments molts divendres et portaven garrafes senceres amb catxassa, amb diverses històries, llavors, jo crec que es va unir l'equip i tot va ajudar, no? Hi ha anècdotes, n'hi haurien diverses, però d'aquest estil. Antonio, aquesta és la clau per saber cohesionar els equips any rere any, perquè tu n'ets un expert d'això d'anar cohesionant equips any rere any.
Jo no parlaré de líquidos, ni de... Però sí que em Bueno, dona... l'aigua sí, no, està no, bé. i els recuperadors, vull dir, però sí que em dona la sensació de que, mica en mica, els jugadors cada vegada més joves es van fent a la idea de que ser un bon company i de que l'equip funcioni bé per sobre del funcionament o del rendiment individual afavoreix el rendiment de l'equip. I és una de les coses que jo, mica en mica, he anat aprenent i que jo li he anat donant molta importància, el fet de que hi hagi joves talents, però sobretot que siguin molt bones persones i que entenguin que el primer és el grup. I l'equip és el més important i que si tu fas bé per l'equip, al final l'equip t'ho tornarà i l'equip et farà millor, no? I acaben marxant jugadors que potser no se'ls esperava com grandíssimes estrelles i acaben marxant de Granollers després de 2 o 3 anys de passar per Granollers amb un nivell superior perquè ells han fet aquest esforç de millorar l'equip. I ja per tancar també, ja no només, no? Suposo que deu ser important que els joves vinguin i que siguin bones persones i demés, sinó que també els veterans que reben aquests joves els sàpiguen col·locar, no? Que no facin de vegades de bullies, perquè suposo que deuen haver-hi equips, no? Que el veterà va una mica més de sobrat i tal, però jo imagino que també el tenir-los una mica atados en corto, no? De dir, ei, tractem-los bé perquè aquesta gent ve aquí a ajudar-nos. Bueno, és que hem tingut la gran sort que des de que hi soc, o sigui, passant pel David, que és el que està aquí també amb nosaltres, passant per després, que passaran, l'Àlvaro, el Marc, l'Antonio, no? Tots els últims anys. Vull dir, és que hem tingut veterans que han sapigut guiar en la manera d'entrenar, en la manera de fer i sobretot en la manera de funcionar i d'ensenyar com són les coses. Vull dir que al final quan un jove arriba ha vist les coses sempre amb els de la seva edat. Quan arriba a dalt ha de tenir referents que li expliquin com funciona allò, no? Tant a nivell competitiu com a nivell de funcionament com a nivell de vida de l'esportista, no? I al final aquests jugadors aprenen perquè els referents són els que més tenen ganes d'entrenar, els que més competeixen, els de més caràcter competitiu i que realment són un exemple en qualsevol dels àmbits. Podríem estar aquí tota la nit parlant d'Europa, però m'estan xivant que tenim l'Òscar de la Riva amb algú del públic. Òscar, aviam amb qui parlaràs ara i amb qui ens podrà explicar, crec jo, 1001 històries europees, no? Doncs sí, parlarem amb el Pep Blanchard, exgerent del Balonmano Granollers, que a veure si em pots acompanyar un moment, Pep. Parlàvem d'aquestes 1001 històries d'Europa. No sé si tu, a la teva etapa de gerent, ens pots explicar alguna d'aquestes batalletes per Europa. Bueno, és evident que he estat en molts partits seguint amb l'equip, anant amb l'equip, organitzant els partits aquí, les finals. Te n'es podria explicar moltes. Tu demana el que vols saber alguna cosa i si de l'àmbit esportiu, de l'àmbit social, de l'àmbit del que sigui, però jo et podré, clar, si no, jo puc començar a parlar de viatges, puc començar a parlar del que heu parlat de les Finals Fours, de les finals que hem organitzat. Hi ha moltes anècdotes per explicar, no? Des de que, per exemple, un dia a mi em van tractar de mafiós els de l'equip d'Ucrània perquè vam jugar la final aquí contra el Donetsk, val? I el dia abans jugava el Barça i el Vidasoa de Copa d'Europa. I teníem uns àrbits portuguesos i un àrbit portuguès es va posar malalt el dissabte al vespre. I resulta que amb el delegat de la IHF i el Miquel Roca, que també ens va ajudar, vam fer parar els àrbits que eren Moreno i Garcia de França, del sud de França, que van pitar la final a Barcelona. Pues, en vez de tornar-se'n cap a Montpellier, em sembla que un és d'ells, pues, vaig tenir-los a buscar a les 8 del matí del diumenge i els vaig fer portar cap a Granollers. I després, sort que portàvem també la tàbina a Donetsk, el mafioso del gerente del Granollers va comprar els àrbits i va canviar els àrbits. No? Vull dir que aquesta és una de les anècdotes real perquè, a més, Moreno i Garcia jo crec que són els àrbits que tenen el rècord Guinness del món en pitar 2 finals de Copa d'Europa, la Copa d'Europa i la Copa IHF en 24 hores. No? Aquesta és una anècdota que no se sap massa però que vam patir i que vam tenir que solucionar, no? Perquè, esclar, en aquell moment els àrbits portuguesos, que a més era el seu últim partit, no el van poder pitar. De viatges a l'Àlex també hi era, el que recordem molt és el de Chelyabinsk. Chelyabinsk va ser una autèntica odissea.
vam tardar, em sembla, 5 o 6 dies en anar i tornar. Sort que vam enganxar, que era Setmana Santa, i va poder enganxar algun xàrter fins a Moscou, però és que les dues finals que ens ha tocat jugar fora, una és a Chelyabinsk i l'altra va ser a Donetsk, on està ara passant tota la guerra fa 3 anys i tot això. La de Chelyabinsk, recordo que va ser una passada, allò que busques vídeos, i l'equip d'Àustria ens va dir, sobretot, no mengeu quasi res allà a Chelyabinsk, sobretot l'aigua, perquè tot l'equip d'Àustria, abans del partit, van tenir gastroenteritis de l'aigua que van beure. Dius que vam dormir en un hospital. Vam dormir en un hospital i ens vam posar allà, i va ser un viatge que ja et dic va durar, perquè des de Moscou a Chelyabinsk hi ha 4 hores d'avió. Vam anar a la punta de la Sibèria. I sort que portàvem a Tavin i Bojovich, perquè van resoldre molts problemes a la frontera i sobretot en l'aeroport de Moscou, que ens volien fotre una rissada per pujar les maletes a l'avió. Doncs gràcies, Pep, Podria seguir. M'imagino que tens moltíssimes anècdotes, però de tot plegat també en podem parlar d'algunes històries, d'algunes, del que significa també, Álvaro, si pots aixecar-te, l'Álvaro, regidor d'Esports de l'Ajuntament de Granollers i exjugador del balonmano Granollers, que també ens pot explicar què és el que significa per Granollers que tingui un equip tan masculí com femení, sigui l'únic d'Espanya, que estigui al màxim nivell. I a més també posar Granollers en el mapa del plano internacional pel que fa a l'handbol. Per Granollers és un orgull. El balonmano és part de la ciutat, Granollers és balonmano, balonmano és Granollers, en molts altres esports, però si hem de parlar de referències tant a nivell nacional com a nivell internacional, sempre expliquem que quan ens anem fora no ens coneixen perquè hi ha la porxada, sinó que ens coneixen perquè tenim el balonmano Granollers. I el fet de tenir el primer equip masculí i el primer equip femení ens genera aquesta part d'equitat que hauríem de tenir sempre en quant a la pràctica esportiva, i amb aquesta senyal que jo crec que des d'una molt bona proposta del club es va decidir treballar per la igualtat, s'està treballant per la inclusió i ens fa que siguem un dels poquets equips que tenim els 2 equips de màxima categoria i que a més amb 2 han jugat en diferents moments però han jugat a Europa, o sigui que Granollers està a Espanya i també està al món, gràcies al balonmano en una part molt important. Doncs gràcies, Álvaro. Com veieu, anècdotes, batalletes, també el balonmano Granollers en el centre del mapa, però tornem un moment a la taula perquè seguim amb la tertúlia. Doncs moltes gràcies, Òscar, per les preguntes. Nosaltres, que anirem cap al següent bloc, que és l'handbol femení. La meva anècdota és que, per qui no ho sàpiga, tinc un armat bastant especial i des de ben petita els entrenadors que he tingut, tant el Rama, en el projecte Baimona, el Robert des de la base, l'Anna Pi, el José Lluís Villanueva, quan ja jugava en el primer equip, han intentat que millorés aquest armat, però ha sigut una mica complicat. I un cop fora de Granollers, els entrenadors que he tingut a l'estranger també ho han intentat, però haig de dir que només han estat 3 mesos intentant-ho i ho han deixat. I jo sempre he dit que tot el que els entrenadors del Granollers no han pogut fer, no crec que ho facin fora. Així que
entrenadors, heu fet molt bona feina, però res, aquí seguim. Doncs com dèiem, l'handbol femení que ha crescut molt, no? La darrera dècada, gairebé ja 15 anys, i jo crec que 3 persones de les que són culpables o que n'han format part, doncs les tenim aquí a la taula. Anem a saludar-les. Saludem en primer lloc a la Joana Capdevila, jugadora del balonmano Granollers. Joana, molt bona nit. Hola, bona nit. Parlem també amb Mireia Torres, jugadora del CAC Balonmano Granollers. Mireia, molt bona nit. Bona nit. I també la Jessica Bonilla, la segona entrenadora del CAC Balonmano Granollers. Jessica, molt bona nit. Bona nit. Jessica, t'agafo a tu perquè la cava l'has tingut a tu sota també les teves ordres, i parlava de l'armat, Tu també li vau intentar corregir amb el Robert, aviam com llançava la cava o no? Tothom hem passat per intentar fer aquest armat una mica més normal del que feia, però vist no li ha fet gaire falta millorar-ho, perquè ja es veia que seria una grandíssima jugadora i així ho està demostrant. Sí, clar, per aquells que no són tan versats, no, a l'handbol, no sé si qui m'ho pot explicar, però quina és aquesta peculiaritat de l'armat de la cava? Perquè, clar, jo no ho acabo de veure quan veig a la cava jugar. No sé qui m'ho vol explicar de les tres, perquè la cava l'heu vist a les tres jugar. No sé si la Joana, la Mireia, la Jessica, qui vulgui, explicar-me una mica. Mireia, l'armat de la cava, com el definiries tu? Amb el colze molt baix, Vale. però jo diria, és una llançadora de penals increïble, no ho diries pas, de fet en els partits no es llença, però quan fèiem competicions a l'entrenament, les porteres era impossible llegir el seu armat, perquè arma el braç aquí i pot xutar-lo on sigui. O sigui, és una peculiaritat de la cava. Vale, i llavors en els partits no es llença perquè els hi donem peixet a la resta o...? No, o sigui, és un arma tan peculiar que a les porteres les despista. Bueno, mira, però llavors, clar, no llancem els penals als partits. Bueno, coses que passen. Dèiem, l'handbol femení de balonmano Granollers, darrers 10 anys, ha donat un canvi tremendo. No fa tant, no? El primer equip no estava ni jugant a plata, vull dir, fa uns anys estàvem gairebé a Lliga Catalana lluitant per pujar. Joana, tu vas viure, no?, a la teva pell aquests ascensos. Què recordes de picar tanta pedra a l'handbol català? Molta pedra. Una època molt bonica, com deies tu, estàvem jugant a Lliga Catalana i ara ho comentàvem amb la Judit, que llavors també estava a l'equip, que amb 2 anys consecutius vam assolir 2 categories consecutives i vam arribar a Divisió d'Honor, que és on l'equip s'ha mantingut ara. Però molt bé, molt guai. Era un grup d'amigues, no era res professional. El Carlos agafava una furgoneta i una altra jugadora una altra i ens recorríem a Espanya per anar a jugar als partits. Veníem amb ampolles de vi i sudaderes que fèiem nosaltres per recaudar diners. I el primer cens ja va ser tot una experiència, però realment el segon ascens, que va ser en el mateix any que havíem pujat a Divisió d'Honor Plata, ningú s'ho esperava i va ser molt, molt guai. Què és el que va passar? Perquè en aquestes 2 temporades assolissiu 2 ascensos gairebé directes. Mira, abans ho parlaves amb l'Antonio i jo crec que va ser el grup. És una característica més que sempre remarco del Carlos, no? Que és molt bon entrenador, però la cohesió de grup que va saber fer durant tots aquells anys amb jugadores que no érem, ja ho he dit, però no érem professionals, érem gent que pujava de la base, gent d'altres equips que s'anava unint, però no ho érem, i la cohesió de grup que va arribar a fer i el treball amb cada una de nosaltres, jo crec que va ser això, perquè no teníem jugadores amb noms ni res, i pujaven les juvenils a ajudar-nos a jugar, però va ser la cohesió de grup que vam arribar a fer. Mireia, van arribar a Divisió d'Honor, tu vas recollir una mica aquests fruits, no? Això d'afiançar-se a la Lliga Guerreres, ara dita la Lliga Guerreres Iberdrola, era important, suposo, pel bloc que entràveu aquell any. Sí, evidentment. Recordo que va ser un any que vam entrar bastantes jugadores noves en el grup. En la línia també del que anava dient la Joana, les jovenetes que anàvem entrant, teníem els referents com la Gés, com l'Anna Pi, com la Sandra Pérez, que feia una mica també, com ha dit el Ram abans, una mica de llanternes que ens enlluernaven el camí. Amb la seva experiència doncs, també anaven ensenyant-nos. Els primers anys ens va costar molt, vam lluitar molt per la permanència. Recordo que van ser
anys complicats, de tenir molta pressió, anant amb l'aigua al coll, però al final també, sense tenir grans noms, sense tenir grans jugadores, doncs la cohesió d'equip va acabar ajudant a que aconseguíssim aquesta permanència i anys més tard consolidant-nos i aconseguir altres fites. Una d'aquestes culpables també des de l'estaf, no? La Jessica, que tu, Jessica, vas arribar com a jugadora ja veterana, no? A donar-li un punch més a aquest equip. Tu quan vas arribar al vestidor, sent veterana i de més, i vas veure que, clar, la gran majoria eren, suposo, molt joves en aquella època, com va ser la teva entrada en aquell vestidor? Bueno, va ser divertida per una part i difícil per una altra, no? Jo vaig tenir la sort de començar la meva etapa professional de l'handbol amb el José Luis Villanueva, i les voltes que dona la vida i l'handbol en aquest cas, trobar-me a l'últim partit de Lliga de la temporada que vaig venir cap aquí i em va dir què fas l'any vinent? Bueno, em va obrir la porta del club i ni m'ho vaig pensar, vaig dir començo amb tu i vaig començar amb tu i si puc tancar amb tu, molt millor. I venia d'un equip d'estar fora d'aquí de Catalunya, d'equips més professionals. I vaig arribar aquí, el que diu la Joana, un equip d'amigues, un equip molt jovenet, de necessitar una mica d'hàbits, però a la vegada de molta intensitat, de molt handbol dintre, i aquest equilibri va ser també el que ens va ajudar a les més veteranes, com la Pi o la Sandra, a acollir-les i veure que podia funcionar, no? A més, tu també has viscut a nivell d'estaf, tot aquest camí cap a, podríem dir una mica més, la professionalització de l'equip. Ara, com veus tu el CAC 7? Doncs això, hem fet un camí llarg, dur, perquè no eren les millors condicions al principi de tot, de condicions, estem parlant sempre de rendiment, no es donaven i mica en mica, any rere any, amb moltes xerrades amb el club, amb millores amb altres condicions, vam poder aconseguir el que tenim a dia d'ara, que és bons horaris d'entrenament, bones instal·lacions, o sigui, tot el que necessitem, bons serveis mèdics, ajuda del club per tot el que necessita una jugadora del rendiment, per poder fer el seu treball. Un dels moments a destacar va ser la primera temporada del CAC 7 a Europa. De fet, vosaltres dues hi vau participar. Va ser la temporada 2019-2020, una temporada que malauradament no es va poder acabar perquè hi havia unes semifinals contra el Valladolid que sempre les portarem. Segurament és d'aquelles espines que es quedaran marcades per sempre, però Jessica, Mireia, com recordeu aquella participació europea? Si vols començar tu, Mireia, perquè la Jessica acaba de parlar. Doncs jo ho recordo com una de les experiències més boniques que pots tenir com a jugadora d'handbol. Va ser fruit d'un any que ens ho vam treballar moltíssim, que teníem un grup molt maco i vam poder aconseguir la 4a posició a la Lliga, un fet que nosaltres ni molt menys ens esperàvem. I després d'aquest any vam poder jugar a Europa. I el fet de recollir aquests fruits amb l'equip de jugadores d'amigues que teníem i poder viatjar per tota Europa jugant contra equips més diferents, equips que també et donen aquesta xispa més de voler jugar, que com a jugadora t'omplen més. Va ser un any molt bonic i això que dius se'ns quedarà per sempre a l'espineta, perquè jo crec que anàvem molt encarrilades, molt amb una carrerilla, que jo crec que podríem haver aconseguit coses molt maques i per sempre tindrem aquesta espineta de no haver-ho pogut jugar. Jessica, va començar amb el Minsk el tema, les vam veure al Palau d'Esports, feien totes 2 metres, però xutaven fort, però després... Bueno, és el que hem dit, que a Europa potser hi ha un altre estil d'handbol, o parts d'Europa de l'Est, sobretot, que són més llançadores, i nosaltres, el nostre handbol és més de moviment, més ràpid, i per aquí vam poder passar l'eliminatòria a fer-li mal. Sí que van donar una mica de por quan les van veure, però bueno, es va passar bé i les següents que vam jugar ens van servir per això, per anar guanyant experiència, per gaudir d'uns viatges increïbles amb el Pep, els postpartits, tot, i
i això, i la llàstima de no poder haver acabat la competició de la manera que va ser. Joana, tu veient en perspectiva això, que s'arriba a Europa, després d'això, d'anar picant pedra durant molts anys, tu t'haguessis imaginat mai un CAC Balonmano Granollers a Europa els anys que vas jugar? No. Bueno, tampoc me l'hagués imaginat a Divisió d'Honor i ho vaig viure de primera pell, no? Però no, que va, és tot un somni, és una gran fita pel club, com deia el Pep abans, poder tenir els dos equips a nivell internacional, que els dos han jugat a Europa i representar la ciutat i representar el club és tot un somni. Hi ha aquella frase, no?, de que hi ha alguns que a vegades obren el camí i el passen caminant perquè la resta el puguin passar corrents. No sé si t'hi veus una mica, t'hi sents així, i més també amb tot l'equip familiar, no? Jo sempre l'altre dia ho parlàvem amb el Robert i li deia si les coses siguessin tan difícils com van ser a la nostra època, no? Hòstia, et cridava el Carlos per anar a entrenar amb el Nacional, que llavors Nacional, no sé, eren 3 categories menys, no? O 2, i deies, uau, m'ha cridat el Carlos per anar a entrenar amb el Nacional, i ja era tota una festa i tot això. Ara, el fet de tenir el primer equip el primer equip del club a la màxima categoria per les nenes de la base, clar, ens hem de nutrir d'elles, no? I és algo que jo crec que s'ha de valorar més. No costa tant com costava ara. Hem picat molta pedra les que vam fer el camí per arribar fins on s'ha arribat, les que vam pujar i les que han aconseguit mantenir l'equip, no? Que s'ha de valorar una miqueta més i això. Un dels grans culpables ja per anar tancant el blog, Jessica, el Robert, amb ell fins a la fi del món, no, tu? Sí, s'ha vist, no?, que vam agafar l'equip després del José Luis, el va agafar ell i jo ja tenia en el meu cap un màster, la coordinació, no sé què, deixar una mica la part més de rendiment i va agafar de la mà, em va dir tu cap aquí amb mi, i així va ser. O sigui, jo molt contenta de treballar amb ell i molt il·lusionada pel que queda, no? Hem fet bona temporada, hem renovat l'equip, és una dinàmica constant cada any i amb molta il·lusió per la propera. Sí, també, per exemple, hem pogut viure la Copa de la Reina aquí a Granollers, que crec que ha sigut un d'aquests grans esdeveniments que hi ha hagut aquí a la ciutat. Em comencen a xiular les orelles i això significa que l'Òscar de la Riva està a punt de tenir alguna protagonista al públic. La protagonista està encara una mica, Òscar, hauràs de batallar per les paraules, però, Òscar, tot teu. Doncs tenim a la Judit Bizueta, que li demanarem que s'aixequi un moment, la jugadora del CAC Balonmano Granollers. Estaven comentant el creixement exponencial de l'handbol femení pel que fa al balonmano Granollers. Tu vas viure aquesta primera etapa a l'elit, però tot just en uns anys que després vas marxar i t'has trobat una situació totalment diferent en aquesta segona etapa. Com ho veus tot plegat? Tinc moltes ganes de tornar a casa, realment. Com tu has dit, m'agradaria destacar que jo vaig començar jugant al Qualiment des de ben petita i que és el torneig que fa la ciutat, no? Crec que va ser el Robert que em va seleccionar i realment vaig començar a pujar des d'aquí, des del Qualiment. Jo crec que tindria uns 10 anys i passar per totes les lligues que hem anat jugant, al Plata, Divisió d'Honor i el fet d'haver marxat, doncs tinc moltes ganes de poder tornar. Espero que amb tot l'equip fem un gran any. A més, amb un equip totalment renovat, que et retrobaràs amb la Mireia, però que hi ha moltes jugadores que són noves incorporacions. Sí, serà un gran canvi. Crec que hem de tenir ambició, crec que al final quedarà un molt bon equip i espero que siguem molt competitives i que tenim moltes ganes de començar ja. Doncs això ho comentava la Judit Bizueta, té moltes ganes de començar i de que arrenqui aquesta Lliga Guerreres Iberdrola la propera temporada i tornem a la taula amb més tertúlia. Doncs Òscar, quan tornem amb tu ja serà per tancar, perquè ja estarem en el darrer bloc, un darrer bloc que s'anomena Generacions d'Or.
La meva etapa a Granollers va ser una de les més importants de la meva vida. Van ser 10 anys, de les que tinc algun dels millors records de la meva carrera, com per exemple la Final Four d'Antes, no? La veritat que va ser una experiència brutal. Portàvem molts anys intentant una generació tornar a la competició europea i és un dels millors records que tinc encara. I curiosament, a dia d'avui també encara mantinc el número 14, que el primer cop que el vaig portar va ser pel debut del Granollers, on jo no el vaig escollir precisament, però des d'aquell dia li vaig agafar un carinyo especial. Doncs en una fase d'ascens a Pamplona, divisió d'honor B, després del segon partit, que ja ens havíem classificat, en Buixa i en Pep ens van dir que ens portaven a Granollers, que l'endemà havien de jugar amb el primer equip. A mi i en Juan Andreu Candau. Aleshores vam entrar al cotxe i, clar, òbviament en Pep i en Buixa van anar davant, a darrere estàvem jo, en Juan Andreu Candau, i a part hi havia l'avi Vianya, que evidentment era el més petit dels dos i li va tocar seure's al mig, amb la qual cosa el pobret va tenir un viatge bastant incòmode. Això sí, l'endemà va guanyar. Doncs hem enfilat, el darrer tram d'aquest especial. Hi ha algun cotxe que no acaba d'arribar al seu aparcament, però no passa res. Aquí parlarem amb els protagonistes d'aquelles generacions que en alguns casos van guanyar tot i en d'altres, doncs, potser no pot ser tot i també tenim algun intrus a la taula. Ja el descobrirem d'aquí uns instants. Anem a saludar. En primer lloc, parlem amb el Marc Garcia, exjugador del Franklin Balonmano Granollers. Marc, bona nit. Bona nit. Parlem també amb el Manel Pérez, exjugador del Franklin Balonmano Granollers. Manel, bona nit. Bona nit. I també amb el Pol Sastre, exjugador del Balonmano Granollers. Pol, molt bona nit. Bona nit. No us hem posat aquí perquè sigueu porters, Vull dir, el Pol em mirava amb una mica cara de que som els porters i anem aquí a la dreta. No, vull dir, a mi m'és bastant igual el tema. Recollim el que ens explicava el Ferran Soler, per ell, molt especial la Final Four a Nantes. Marc, per tu també va ser especial aquella competició? Sí, per mi segurament és el moment més maco de la meva carrera, et diria. Aquella final, a nivell esportiu, és una fita espectacular. Arribar allà amb el Franklin, amb una plantilla molt jove, amb gent de la casa, amb jugadors que van venir per potenciar l'equip, i especialment el sentiment que es va tenir allà a Nantes amb l'afició sobretot, no? Es van desplaçar moltíssims aficionats, directius, familiars, i quan va acabar el partit contra Chamberí vam assolir la tercera posició. Aquella comunió que es va viure, no? a la grada, ja et dic, per mi és dels records més macos, si no el més maco que tinc com a jugador. Manel, generació del 82, porter, campió d'Espanya cadet i també campió d'Espanya juvenil, i de fet, amb l'equip de primera nacional que anàveu aconseguint l'ascens a cada any. Tu què recordes d'aquelles temporades a la base del BMG? Bueno, que ens ho passàvem molt bé sobretot i disfrutàvem molt entrenant. I després que entre tots els companys crec que érem una gran família i ara es demostra, no? Perquè quedem per qualsevol tonteria, quedem, ens veiem, anem a sopar i el que faci falta. I ja no entre els companys, també quan jo vaig arribar a Granollers també érem una gran família, també tot el que l'envoltava, amb el Pep, els delegats, l'Ernest que ens cuidava. No? Era molt maco, per dir-ho d'alguna manera. I ho recordo sobretot amb molta emoció. Home, tu quedes amb la gent que vau compartir equip d'aleshores, llavors et fas un bon tros de cotxe, no? Bueno, clar, sí. Venint de... Sí. No, ja em diràs. Sí, però bueno, també ho fas a gust. Saps? Baixes... 3 horetes de cotxes i tornes a pujar. Facilet. Sí. Pol, generació del 91, campió de Catalunya infantil, també campió de Catalunya juvenil, sots campió d'Espanya juvenil amb el Balonmano Granollers. Pol, què recordes tu d'aquella etapa a la base? Doncs poder una mica com el Manel. Sí que és cert que poder ja nosaltres, ja de cara juvenil, es va obrir la Resi i va començar a arribar algun petit fitxatge com va ser Miquel o Juan o inclús el Ferran, que comentaven que ja comencen a aparèixer per aquella època, que comencen a pujar de categories inferiors i que us uneix un grup que havia més o menys pujat tota la vida junt i superbé tot, molt bons records. Amb qui recordes? Qui recordes de la teva generació, de compartir bons moments, de jugadors i de més? A la base, amb tots, des de Juan del Arco, Adrià Pérez, que ara fa uns dies va anunciar que retirava, Miquel,
I després ja quan pujàvem al Nacional doncs hi ha Capdevila, Jordi Puig, Miquel Flores i gent que jo sempre els havia tingut anys abans, que com aquell dia feia la llanterna que deia abans la Mireia i tu volies estar l'any següent on havien estat ells. Pol, qui de l'equip et picava perquè anessis a llançar la rajola, en el llançament de rajola? Ningú. Això és una cosa... Això és teu, eh? Sí, això és com a blanc de festa major que ha de complir. Tenim una taula força defensiva, ja ho veieu, un parell de porters i un central com el Marc Garcia, generació del 84, i ara hem de descobrir el nostre intrus, perquè el Marc no va estar a la base del balonmano Granollers. Després va començar el Barça en etapa cadet, però, Marc, devies creuar fornades de jugadors del balonmano Granollers. Tu què recordes d'aquells derbis i en recordes algun dels jugadors que diguessis ostres, aquest ens posava les coses complicades en els partits contra ell? Sí. Recordo molts partits. La meva generació del 84 és l'Antonio García, no? I al final era el líder d'aquella generació i costava molt. Però per mi, si he de destacar un derbi o un partit en el qual tingui aquell record, no? Ja va ser a Nacional, no va ser tant a la base, no va ser tant quan era cadet, amb la generació del Manel, que estava el Manel de porter, o també estava l'Àlvaro i total també el Cribi, i recordo un partit al Palau de Granollers, que veníem amb una generació bona nosaltres, i vam perdre crec que de 12 o de 11, un partidàs del Manel, que recordo a més que portava el turmell, no? Tenies unes guins i portaves un homenatge per sobre de la bamba i va fer una bulleria de partit. Però sí, recordo partits molt macos. Al parquet, al pavelló antic de Granollers, que allò era una bombonera i hi ha molt de carinyo també aquella etapa. Manel, el teu millor partit? Aquell o algun d'altre en triaries? De la base potser sí que seria aquell, segon del juvenil. I després amb el primer equip, potser el més recordat seria el del Palau contra el Barça, que veníem de perdre de 17 d'Ante, que era, i feia 3 dies i vam acabar guanyant que hi havia el Manolo Montoya d'entrenador. Recordo, hi havia el Pepe també, sí. Clar, és que al final això és una pluja de records constant. Pol, derbis del Barça, quan estaves tu a la base, recordes algun d'així de curiós? Bueno, tots, no? Un derbi contra el Barça sempre era important. Sí que és cert que nosaltres, a la generació 91, enganxem una molt bona també fornada de Can Barça, amb Gonzalo, Rodrigo com a porters, que tota la vida un contra els altres, i juvenil, sobretot, que nosaltres emportem el Campionat de Catalunya juvenil i ells s'emporten el d'Espanya i queda aquesta espineta perquè un cop sí i l'altre l'important, com ell que diu, poder no. Marc, tu has parlat de trobar-te en derbis a l'Antonio García. Quan més endavant veu compartir vestidor, veu comentar alguna història d'ostres, en aquest derbi vas fer alguna falta, vas apretar molt... L'Antonio el conec de tota la vida, hem jugat junts a la selecció catalana, a l'Espanyol, a la base, i sempre hem tingut molt bon rotllo i no recordar cap anècdota d'aquestes de base, sí, de la rivalitat que hi havia en cada partit. Manel, tu, porter format aquí a la base, home, de porters n'hem tingut uns quants i bons, no? Al final, hi ha algun... Sí, m'ho diràs, vol ser tot, si vols. No, però parlo de la base, no de la resta, no? Vull dir, clar, al final és també un aspecte molt important dins del club. Sí, perquè ja des de petit, sobretot, ja fas entrenaments específics de porter i bueno, ja hi ha hagut el Jordi Núñez, el Xavi Pérez, el Vicente, després vaig vindre jo, el Pol... Saps? És un tema que també els entrenadors de la base sempre han intentat de cuidar molt, el tema de porteria. Pol, tu també ho sents així, que des de ben petits ja, quan... No sé si és decisió vostra de posar-vos a la porteria o potser en algun moment algun entrenador us diu i de porter què? Jo no, crec que va ser més idea de Pep. Era bastant gordet i baixet, no escoltava gaire i m'han dit a la porteria, que sabia que era fàcil saber què tocava fer. I jo, per exemple, sí que vaig tenir una sort que després els porters de mi van tingut és la figura de Pedro García, que és l'entrenador de porters del club, que potser el Manel no el va enganxar tant, o sobretot al final... Exacte, que des de petits ja tens un dia a la setmana, mitja horeta, que estava el Pedro amb nosaltres, que feia una feina i segueix fent una feina espectacular i que fa que quasi cada fornada o cada generació pugui treure un porter que pugui estar, però només poden arribar els
les condicions més bones són. Jo us explicaré una batalleta, perquè n'he escoltat unes quantes ja durant l'estona que portem, i és la típica baralla que no agrada viure mai, partit del balonmano Granollers o d'un equip base molt potent, va apallissant a l'altre. I els familiars de l'equip rival es posen més tensos de lo normal. Jo recordo sobretot un partit de veure el meu germà a Bordils i no va acabar del tot bé. Vosaltres, en partits de la base i de més, heu viscut moments d'aquests tensos de familiars o teniu algun record així, situacions complicades? Bueno, sobretot les pistes de Girona, sobretot Bordils i Sarrià, són pistes complicades, però bueno, tampoc res que sigui molt, molt greu. Clar, seria un missatge, sobretot als pares i mares, de dir, ei, que deixeu jugar els vostres fills perquè al final no hi guanyem res entrant en aquestes picabaralles, no, Marc? A més, jo tinc la sensació que és una cosa que va pitjor. Jo crec que les nostres generacions, els pares no tenien tanta implicació, tanta sang, diguéssim, a l'hora d'anar a veure els nanos. I jo ara veig partits de base i molts cops hi ha pares que exterioritzen allà situacions, fins i tot amb entrenadors que són normalment nanos joves o noies joves del club, que per mi no va en joc. I sí que és cert que molts cops, jo com a mínim recordo quan era jugador de categories inferiors o a mini-handball, que jo volia el meu pare que estigués allà ajudant-me, dient-me lo bo o lo dolent que era, però sense ficar-se en altres situacions. O sigui, per mi, ja et dic que és una cosa que lamentablement està anant a pitjor, i aquí ja tenim un debat de societat, però sí que està clar que els nanos han de jugar tranquil·lament, han de fer la seva hora i mitja d'esports, entendre què són els valors de la competitivitat, però sempre és un punt molt sa. Pol, és una llàstima, a vegades que un esport tan maco com l'handbol a vegades es taqui d'aquestes coses. Tu també has patit alguns moments complicats. Sí, crec que aquí els tres coincidirem. El Marc, el Manel, ens agradava una mica també aquest pique contra nosaltres. Sí que és cert que amb els valors que explica el Marc, completament d'acord, i que s'ha de respectar molt més entrenadors, àrbits també, i tot el que engloba per fer una cosa sana. Que el balonmano deixi de ser sa en punts crítics com aquest, t'agradi o no t'agradi, hem de començar a vigilar per això també. I ja per tancar tot plegat, i això és una mica pregunta oberta, què diríeu vosaltres que és el secret de la base del balonmano Granollers perquè any rere any vagin traient fornades de jugadors i l'Antonio Rama vagi d'anar-los cohesionant a vegades en el primer equip cada temporada. Vosaltres què diríeu que és el secret de la base del balonmano Granollers? Jo crec que és el treball, l'esforç, la gent que hi ha en el club, que s'estima el club, els entrenadors, tots els entrenadors de la base. Jo crec que aquí a Granollers hi ha com un microclima que respira balonmano i això no passa enlloc més i això és molt important. Doncs moltes gràcies per parlar aquí amb nosaltres i ara m'estan tornant a cridar i sembla que, mira, doncs sí, tinc l'Òscar gairebé preparat per parlar amb algú del públic. Òscar, tot teu. Doncs, Arnau, parlaves d'una taula molt defensiva i també tenim aquí entre el públic el Jaume Fort, que és el president de la Federació Catalana d'Handbol, li diem que s'aixequi un moment. Com a porter del 1986 al 1990, li direm quina anècdota recordes d'aquesta generació d'or de la teva etapa, què ens pots explicar? Moltíssimes coses que es podrien dir. Per exemple, dir que encara potser molts dels jugadors més de generacions posteriors no ho saben, però vam guanyar 2 lligues catalanes consecutives. Després, una altra anècdota que recordo, molt de carinyo, és en un partit a la pista vella, al parquet. Era el primer partit de temporada i la penya Piti Collons, que em sembla que encara hi ha alguna persona que n'és part. Va començar el partit i em van donar, abans del partit em van donar un reconeixement i va començar el partit i no en veia ni una. I gol. I només feia que treure-les de la xarxa. I ja estava, quan l'equip contrari començava l'atac, ja començava a pensar l'has de parar. I en un moment de silenci absolut en el parquet, que els més vells del lloc sabran el que era el silenci del parquet, se sent, ja et pots anar mirant la porxada ja fort. I això em va deixar caure.
em va deixar, que per cert, el trofeig encara el guardo amb molt de carinyo a casa. És la producció d'una miniatura de la Porxada preciosa i moltes vegades doncs, encara sento la veueta aquella. Quan me'n vaig a dormir encara la sento, no? Però vaja, moltes anècdotes divertides i un gran record de tants bons i tants companys que han passat tants anys, doncs m'he trobat molts companys i bueno, doncs això és una gran sort i algo que et dona l'esport, que és un privilegi. Doncs gràcies, Jaume, i qui també ens pot compartir una miqueta d'aquesta generació d'or, d'aquesta fornada de bons jugadors que venen de la Padera, és l'Alfred Serra, que és el president del Balonmano Granollers. Si pots aixecar-te un moment. Alfred, quin és el secret perquè hi hagi aquesta fornada any rere any i que es mantingui l'equip al màxim nivell? El secret el tens a les diferents taules que has vist. És a dir, aquest és un club que porta 80 anys treballant. Jo, els primers 76, no els he vist. És a dir, jo soc nou. Però tot això que han estat explicant, a mi m'omple d'alegria, d'orgull i tal. Jo puc dir-te una cosa. Hem parlat de Nantes. Jo puc parlar en la meva època de Flensburg. Per cert, que hi ha hagut una equivocació. No vam quedar quarts a Flensburg, Vam quedar segons. Vam jugar a la final. Aleshores, és a dir, apostem perquè tota aquesta base que té el Club Balonmano Granollers, tot el que parlaven els entrenadors, els diferents coordinadors que treballen des de fa anys i anys i anys en el club, doncs tot això fan que creixi el club. És a dir, tant amb nois com amb noies. És el club que aposta per treballar cada dia. Pensa que l'altre dia ens van donar no sé quants premis a la gala que es va fer d'Assobal. Però tothom felicitava el Balonmano Granollers. Som una referència. Som segurament, hi ha 16 equips a Assobal i 14 a Divisió d'Honor Femenina. De la Divisió d'Honor Femenina som el 11è i de l'Assobal som el 13è en pressupost. I on estem? A les noies a dalt de tot i els nois hem guanyat la Lliga perquè el Barça no el conto. Aleshores, això és el que ha fet aquesta gent que ha estat 80 anys treballant pel club, ens ha fet arribar aquí. I aquí és on estem, aquí és on està la gràcia. Tenim 41 equips jugant a handball. Si vols disfrutar un dia, només has d'anar a les 5 de la tarda, baixes la rampa i mires les cares dels nens, de les nenes, dels pares i de les mares. Jo aprofito també per una cosa que ha dit el Marc. Jo, quan vaig a veure partits de benjamins, de lavins, d'infantils, tal, procuro dir-los, deixa'ls disfrutar. Deixa'ls disfrutar, que és el que han de fer. Ja ens agrada guanyar, però una de les coses que s'ha d'aprendre més amb aquestes edats és ensenyar a perdre. Si tu ensenyes a perdre, el següent partit el guanyaràs. Per què? Perquè és la força, és el valor. Nosaltres no som un club de balonmano qualsevol, som un club amb valors. Doncs moltes gràcies, Alfred. Com bé deia, referència, valors, són alguns dels temes que també s'han tractat en aquesta tertúlia, en aquest programa, i des d'aquí acabem amb el torn de preguntes de la primera fila. Doncs, Òscar, moltíssimes gràcies per totes les preguntes. Nosaltres, que ja tanquem aquest especial, volem agrair a totes les persones que heu vingut aquí com a públic, també a tots els tertulians que hem tingut, els col·laboradors amb els vídeos, evidentment els tècnics que han fet possible aquest programa. També hem d'agrair a Ràdio Granollers i també a BOTV i, evidentment, al Mercat Audiovisual de Catalunya que ens ha cedit aquest espai. Nosaltres, que ens trobem demà a la mateixa hora, ja ho sabeu, aquí, al Poliesportiu.